Anar a buscar estrelletes a mig camí és una tradició viva encara avui dia. Però l'origen d'aquests fòssils el trobem fa 130 milions d'anys i en espècies com els lliris de mar, cosins germans de les estrelles i els eriçons de mar. Llavors, quan aquest animal se mor, se descompon, queda enterrat dins del fang i es converteix en un fòssil. Quan les plaques tectòniques Àfrica i Europa, per exemple, han xocat, el fons dels mars va pujar i va formar muntanyes. Més enllà de l'explicació purament científica, les estrelletes són peces que la gent ha fet seues a tots els nivells. Algunes de les propietats i dels mites i llegendes que ronden les estrelletes de mig camí, entre altres estan les de si la Mare de Déu apareixes a la zona, doncs li caïen les estrelles del manto, l'altra que si una noia que li diuen Providència, doncs passejant, li va agafar una bona pluja i que cada i al xuplugar-se les gotes de pluja es convertien en estrelletes i les que caïen unes sobre les altres, doncs en pilanets, no? I per a l'amor també? L'agafaven les estrelletes que trobaven, les lligaven al mocador pensant que així trobarien nòvio. Si venim a buscar estrelletes a mig camí, podrem gaudir de vistes com aquestes, però si ens les volem emportar a casa, haurem de fer una mica més d'esforç i pujar fins allà dalt.